El grau universitari en Comunicació Audiovisual i Multimèdia és un grau oficial impartit per l'ERAM, centre adscrit a la Universitat de Girona. Vam començar el 2001 amb un pla d'estudis innovador i actualitzat que al llarg d'aquests anys ens ha fet créixer i consolidar-nos. És un pla d'estudis que es basa en l'equilibri entre tres àrees principals: la idea, l'eina i l'expressió, i que té per objectiu formar professionals polivalents i amb una mentalitat interdisciplinària que permet tenir una visió global dels estudis. El grau està dividit en 4 cursos. Els 2 primers consten de matèries generalistes per aconseguir un coneixement transversal i els 2 últims són d'especialització, segons l'itinerari triat d'entre els 5 que s'ofereixen: cinema, fotografia, disseny gràfic, disseny interactiu i animació 3D i VFX. L'aprenentatge en aquests itineraris es fa a través d'optatives, workshops i seminaris. I a més, l'escola ofereix a l'alumnat l'opció de fer un 5è curs, un 4+1 amb el qual s'obtindrà una doble titulació realitzant un top-up en universitats internacionals. Els avantatges del top-up són obtenir una doble titulació, una gran experiència de vida, un domini perfecte de l'idioma i aprofundir en l'especialització que s'haurà escollit prèviament d'entre els 5 itineraris: cinema, fotografia, disseny gràfic, disseny interactiu i animació 3D i VFX. Així l'estudiant podrà acabar d'especialitzar-se en el sector professional que triï. Els alumnes es podran iniciar en el sector desitjat ja des del primer curs, a través de la nostra borsa de treball. Aquesta experiència, sumada al tracte proper de l'escola, és garantia d'una ràpida inserció laboral dins del camp de l'economia digital. Segons el Llibre Blanc de l'Economia Digital, aquesta és una de les branques amb més creixement i més alta ocupació. Així es reflecteix en les enquestes fetes per l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, que avalen que el grau en Comunicació Audiovisual i Multimèdia de l'ERAM té una ocupació plena. A més, aconseguiràs un títol oficial, ja que ha estat homologat i verificat per l'ACU. Si vols comprovar tot el que t'hem ensenyat, només has d'entrar a la web i anar a l'apartat d'ambaixadors i showrooms per veure la gran varietat de treballs i sectors als quals pots aspirar, per fer que la teva afició es transformi en professió. Endinsa't a l'univers ERAM. Grau en Comunicació Audiovisual i Multimèdia.